Les melòdiques dignen un paper no em serà fàcil. El bolígraf disca àgil, però mai... Soc Xavier de l'Amo, ha arribat l'hora de canviar les coses i jo votaré les CUP. Normalment jo no voto perquè no crec en els polítics tradicionals. Esta vegada m'ho estic rumiant perquè he vist que hi ha una llista que és de CUP que coincideix al carrer les reivindicacions i les mobilitzacions igual que jo. El 22 de maig votaré la CUP perquè incorpora propostes animalistes al seu programa electoral. Desallotgeu que ballarem la dansa de la Hansa. Votaré la CUP porque es una forma diferente de hacer las cosas. Perquè Tarragona és capital dels Països Catalans, cal gent que ho defensi. Jo votaré els CUP perquè davant de les grans superfícies defensen el petit comerç. Yo votaré las CUP porque es donde está la gente, en esta candidatura, la gente que verdaderamente es de izquierdas y por lo tanto hará las cosas para beneficiar a la ciudad y a los ciudadanos. Qui paga mana i només d'ella mana, l'única veritat que la realitat amaga, de cara bonica, de gust amarga...